Biblioteques Públiques de Catalunya. Atena, un projecte que suma. Atena és un nou servei de les Biblioteques Públiques de Catalunya que suma usuaris i usuàries, biblioteques i bibliobusos i documents. A partir d'ara, des d'Atena, pots consultar el conjunt dels documents de les biblioteques del Sistema de Lectura Pública de Catalunya i demanar-los en préstec mitjançant el Servei Nacional de Préstec Interbibliotecari. Et portem els documents que necessites des de qualsevol punt de Catalunya a la teva biblioteca. Amb el teu carnet de biblioteca pública podràs accedir als serveis d'Atena i a la biblioteca digital eBibliocat. Consulta el catàleg col·lectiu de les biblioteques públiques de Catalunya i els serveis que t'ofereix Atena. Més de 400 biblioteques, 12 bibliobusos, més de 15 milions de documents. A atena.biblioteques.cat. Atena, un projecte que suma. Biblioteques Públiques de Catalunya. Diputació de Barcelona. Generalitat de Catalunya.